En principi aquest llibre és el que no vaig poder col·locar en aquest llibre anterior d'alguna manera, que era sobre el terror i el cinema fantàstic. El que va passar és que jo vaig descobrir la premsa en llengua catalana dels anys 20 i dels anys 30. És una premsa que en grans trets no és massa coneguda, però el nivell era excel·lent. Tots aquests escriptors estaven fent una gran feina, eren escriptors populars, tenien segurament molt més públic en el moment que el que podia tenir el Josep Carner o el que podia tenir el Carles Riba, i llavors l'únic que demanàvem era això, que els paràmetres en què s'examina la seva obra, doncs era una obra de masses, però el gran públic no fos la mateixa. Què passa? Doncs que l'acadèmia literària, diguéssim, no està per aquestes històries i el que agrada són els noms de sempre, els noms del cànon, i tota aquesta gent que havia fet una feina interessant quedava una mica arraconada. I llavors jo el que volia era reivindicar aquests noms que segurament molta gent que ensenya a la Universitat de Girona Literatura segurament no havia sentit a parlar mai. En principi, acabar el 39 és inevitable perquè quan ve el franquisme arrasa amb tot el que és la cultura en llengua catalana i llavors desapareixen diaris, desapareixen revistes, desapareixen publicacions, la possibilitat de tenir representacions teatrals, tot queda ja ocult. Per exemple, el que estava molt bé era el nivell dels crítics de cinema de l'època. Per exemple, un personatge com el Sebastià Gas, que era crític d'art, que s'interessava pel circ, també s'interessava pel cinema i estava a favor, igual que ho podia fer per la pintura cubista i així. I llavors m'interessava una mica barrejar tots aquests mons, veure què es feia en el camp de la historieta, què es feia en el camp de la novel·la infantil, què es feia en el camp del teatre, de la poesia, una mica en el camp del cinema i com aquestes influències tenien a veure amb la ciència-ficció que es llegia i que es produïa aquí entre el 1900 i el 1939. La ciència-ficció en llengua catalana, jo crec que escrivim molta millor ciència-ficció ara que la que escrivien els autors del 20 i els 30, però és normal perquè tenim molt més referents i des dels anys 70 les generacions d'escriptors catalans de ciència-ficció s'han anat modernitzant, han anat coneixent la pròpia història, han anat llegint molt i s'han cuidat de fer gènere. L'única cosa és que, per exemple, a part de noms com el Sánchez Pinyol o com el Manuel de Pedrolo, la majoria són grans desconeguts perquè el gènere continua sent minoritari. Empordanesos que hagin fet ciència-ficció en aquests moments, Jair Domínguez, amb Hawaii Meteor, que és una novel·la que també passa amb una mena de futur apocalíptic de Catalunya on intenten buscar uns subjectes, són terroristes i lluiten a favor de la independència de Catalunya i ho fan com si fossin el Reservoir Dogs del Tarantino, passaven a fotre bombes a buscar el monarca, però tant els escenaris com algun personatge que té poders paranormals i així es pot incloure dins el gènere de la ciència-ficció. L'Àngel Burgas ha fet també una novel·la de ciència-ficció molt bona, ambientada a Roses, és magnífica, està molt bé. El Vicenç Pagès ha tractat el tema en algun moment, en alguna novel·la curta, com Carta a la reina d'Anglaterra, i si tu vols estirant molt i molt, la Maria Àngels Anglada també havia escrit algun conte de ciència-ficció. Jo crec que, bé, la nostra generació és un gènere que el veu amb normalitat i que fa servir aquest, com potser pot fer servir novel·la urbana, pot fer servir novel·la històrica, pot fer servir novel·la juvenil, vull dir, és una eina que fa servir amb naturalitat.